Bé, el Casal Vall de Baixa va començar cap a finals del 2002. Va ser una colla de grups de jovent, colles, gent individual, que es va unir per crear una entitat, el Casal Vall de Baixa, que per aglutinar una mica les lluites que sorgien de l'esquerra independentista aquí a Manlleu. La pandèmia ens ha afectat molt, però per altra banda també ens ha donat la possibilitat de tornar-nos a plantejar si això era el que volíem per un futur, com podíem fer per millorar-ho. La idea de fer un projecte més ambiciós pel casal ja fa temps que es parla, però si el 2006 no hi havia una realitat que ho fes possible, aquesta realitat ara sí que hi és. Vam decidir apostar per un nou espai que fos més funcional i més útil. Llavors es va iniciar un procés rigorós i constant, ara ja fa mig any llarg. Hi havia una comissió encarregada de buscar una alternativa. S'han buscat locals, s'han pensat diferents propostes, però totes s'han anat descartant fins a trobar la que us presentem avui. El projecte que estem iniciant i que està en fase molt inicial, però que ja hi ha un bon consens i que comencem amb molta il·lusió i embranzida, és la de fer una nova construcció que s'ubicarà aquí al costat, entre la cantonada de la plaça de la Flama del Canigó i el carrer Enric Salaris, i aquí s'ubicarà el nou casal. La nostra proposta d'obertura i d'ampliació, que és ferma i és evident, no ens ve per renunciar a res del que hem estat fins ara. Els nostres eixos fonamentals segueixen intactes i creiem que el nou casal ens ha de servir per poder augmentar la nostra capacitat d'incidència i de capacitat transformadora de la vida quotidiana de Manlleu. Encabir l'activitat cultural i associativa diversa, oberta a qualsevol entitat o projecte que pugui ser d'utilitat, i això vol dir que sigui un espai al màxim ampli i diàfan possible, que creiem que en aquests moments al centre de Manlleu no hi és. Avui res acaba i tot comença. Iniciem un camí llarg i intens que, partint de l'herència de tots els aprenentatges i lluites compartides des del naixement del casal l'any 2002, ens ha de permetre transformar el Manlleu del 2022 i enfortir les iniciatives socials i culturals de la ciutat. És per això que us convidem a totes i a tots a una assemblea oberta el proper dissabte 2 de maig a les 10 del matí als Jardins de Can Puget, per seguir construint juntes el casal popular que estem convençudes que Manlleu necessita i mereix. Així doncs, avui, metafòricament, sembrem la llavor del projecte i n'obrim les portes al conjunt de la població. I ho fem perquè sabem que només així serem capaces d'aconseguir que aquesta llavor germini i, en un futur, esperem que no gaire llunyà, puguem obrir juntes i físicament les portes del nou casal. Agafem impuls per créixer col·lectivament. Visca la terra!